el discurs de presentació del doctor Jordi Casanova com a membre de la secció. Jordi Casanova és un genètic del desenvolupament. Ha fet la seva tesi amb Ginés Morata. Des d'aleshores ha treballat sempre amb un sistema model per excel·lència que és Drosòfila. I jo crec que el que ha plantejat avui és un punt de vista una mica més general, no únicament resultats, encara que presentaran també els seus propis resultats, que tenen que veure doncs, amb els determinants genètics de la morfogènesi dels éssers vius. Jordi, endavant. Haig de dir que l'última vegada vam fer una conferència i érem 10. I avui, per sort, tenim una existència molt notable. Aquí hi ha un parell de cadires, per si algú en vol. Moltes gràcies. Bé. Se sent? Sí. Aquesta disposició és una mica estranya, perquè parlant a la taula tens les diapositives darrere, amb la qual no les pots assenyalar bé. Llavors m'he posat una mica aquí a la cantonada. Espero no caure. Bé. Es té que dos dits, eh? Bueno, gràcies, president, per la presentació. Gràcies a tots vosaltres per ser aquí. Tot preparant aquesta presentació sobre com es genera la forma dels éssers vius i tenint en compte que l'Institut d'Estudis Catalans té també el paper d'Acadèmia de la Llengua Catalana, vaig pensar que seria bo de mirar de veure quin era el significat que en termes lingüístics es donava la paraula forma, fins i tot des d'una certa perspectiva històrica. En aquest sentit, i com que tenia accés en aquest diccionari, fixeu-vos un diccionari català-llatí, fixeu-vos en l'any 1696, ho dic per a tots aquells que encara no entenen de quines aigües poem, vaig decidir consultar la paraula forma. I per la meva sorpresa, fixeu-vos que després de fer-ne la definició, el primer exemple que posa és precisament un relacionat amb la forma dels éssers vius. Déu ha format l'home del llot de la terra. O sigui que des de molt antigament la paraula forma ha estat molt lligada als éssers vius. Evidentment, amb el marc conceptual de l'època, però així i tot lligada als éssers vius. Deixeu-me assenyalar també quin és el segon exemple que posa el mateix diccionari. Formar una república. De nou, per tots aquells que no saben de quines aigües poem. 1696, formar una república. Bé, jo em limitaré a la part més biològica. Veieu de totes formes que la forma és important. Som-hi, doncs. Us haig de dir que em sembla que és la primera o la segona vegada que llegeixo un discurs, perquè em van demanar que això quedés escrit i per ser publicat intentaré seguir, doncs, el text directament. La generació dels éssers vius, dels organismes en general i també dels seus òrgans en particular, amb les seves formes i mides específiques, ha estat un antic i vell enigma de la biologia. De fet, és un enigma que d'alguna manera fins i tot s'avança a l'existència de la biologia com a tal, com a disciplina científica. I si ens referim a l'antigor i a interrogants al voltant dels éssers vius, quasi sempre cal parlar d'Aristòtil, també en aquest cas. Va ser el segle IV abans de Crist que Aristòtil va escriure alguna cosa que es deu pronunciar com Perison Genesos, sobre l'origen dels animals, Genesos, en què tracta de la generació i del desenvolupament embrionari dels animals, inclosos els humans. Quan pensem en un ser viu, quan pensem en com una única cèl·lula inicial, l'òvul fecundat, pot donar lloc a tota la complexitat d'un ésser viu, podem formalment separar dos processos. Un de molt evident, dels que tots en som més o menys conscients, és el de l'adquisició de la diversitat cel·lular. Diferents cèl·lules, diferents tipus de cèl·lules, fan diferents funcions. Les neurones del sistema nerviós, les cèl·lules musculars,
o els glòbuls vermells i els glòbuls blancs de la sang, i un llarg, etc. Però si el resultat de qualsevol anàlisi de sang ens posa en contacte amb la diversitat celular, un altre aspecte igualment fonamental de la generació dels éssers vius passa més desapercebut. Potser per obvi. De vegades es fa difícil reconèixer la complexitat d'allò que es viu com una realitat quotidiana. I aquest altre aspecte al que em refereixo és el procés pel qual els diferents tipus cel·lulars s'acoplen per generar un determinat òrgan d'una determinada forma i d'una determinada mida. Deixeu-me posar un exemple del que vull dir. Una cama, un braç, són extremitats compostes pels mateixos tipus cel·lulars. És la forma de les extremitats, la manera com les seves cèl·lules s'acoplen, el que en determina la funció. D'aquest aspecte, de la gènesi de la forma, és el que els biòlegs en diem morfogènesi. La morfogènesi en general i l'organogènesi en particular, és a dir, la formació dels òrgans, són processos complexos que impliquen canvis globals en les poblacions cel·lulars pel que fa a la seva proliferació, la seva migració, la seva diferenciació, la seva forma. Estudis recents han començat a adreçar com aquests canvis sincrònics són regulats tant pels programes genètics activats a cada cèl·lula com per l'habilitat que tenen les cèl·lules per respondre a senyals extracel·lulars. En particular, i voldria assenyalar aquí, un aspecte que ha fet possible un canvi determinant en aquesta recerca ha estat poder estudiar aquestes qüestions en el context de l'organisme sencer. Poder passar dels tubs d'assaig o dels cultius cel·lulars a l'observació, a l'enregistrament i a la manipulació d'aquests processos in vivo, en el mateix context en què ocorren normalment. I per aquests estudis, deixeu-m'ho dir, Drosòfila s'ha demostrat una vegada més com un model particularment apropiat. Pels que encara no heu estat introduït, aquest és la meva eina de treball, és un insecte, la Drosòfila, i l'únic que necessitarem saber aquí és que, com tots els insectes holometàbols, després de la fecundació de l'ou fecundat es produeix un embrió que passa per tres fases larvàries. Aquestes fases larvàries donen lloc a una pupa, que és el que en les papallones és la crisàlida, i d'aquesta pupa surt l'individu adult i es recomença el cicle. Avui, el meu objectiu en aquest discurs de presentació serà precisament destacar algunes idees que han sorgit dels nostres estudis i dels estudis d'altres grups sobre com a l'embrió de Drosòfila es comencen a formar les tràquees. Les tràquees constitueixen una xarxa de tubs que distribueixen l'aire a l'interior de l'organisme. Aquí, cada hi ha massa llum, però bé, ho sembla. Aquí, si això és l'embrió de Drosòfila, amb un determinat anticòs som capaços de reconèixer aquests diferents tubs que portaran l'aire des de l'exterior a les diferents parts de l'embrió. La forma d'aquests tubs estarà prefigurada per les cèl·lules que els fan. Si nosaltres ara mirem en aquest mateix embrió les cèl·lules traqueals, podem veure que hi ha una disposició de les cèl·lules que han adoptat la mateixa forma perquè són aquestes cèl·lules les que secretaran el tub, que és el que acabarà fent la feina. Deixeu-me aclarir una vegada més que per mi la Drosòfila i fins i tot les tràquees no són res més que una eina de treball que m'ha estat particularment útil, però jo no tinc ni un interès especial amb les tràquees ni un interès especial amb la Drosòfila. Tinc un interès molt especial, com deia al començament, en com són capaços els éssers vius de generar formes tan complexes i reproduïbles com aquesta. No és la meva intenció avui presentar tot el coneixement que tenim del desenvolupament d'aquest sistema, el qual, per estrany que pugui semblar, hi han treballat molts grups de recerca. I per aquesta raó no entraré a detallar un seguit de referències d'articles nostres o d'altres grups. Més aviat el que intentaré és presentar i discutir algunes nocions triades que penso que poden ser de rellevància general per la qüestió de la generació de la forma.
perquè aquest és el punt central que perseguim. Hi ha unes normes generals entre els seus vius, entre els sers vius, uns principis organitzatius que permetin explicar com es generen les formes? La unitat bàsica dels éssers vius ens fa pensar que sí. La constatació que els gens clau en el desenvolupament de Drosòfila estan conservats en d'altres organismes i concretament en els humans, reforça l'assumpció que molts dels mecanismes que operen en la morfogènesi, en la generació de forma, tenen una rellevància general. Aquesta igualtat fonamental entre els processos bàsics en diferents espècies és, de fet, el que ens justifica l'elecció d'un organisme model, en aquest cas la Drosòfila, com a sistema model. Si no, com deia al començament, no tindria massa sentit saber per què a la mosca això es fa d'una determinada manera si aquest procés fos absolutament diferent del que es guien en els altres organismes. Però cal ser conscient que si en altres aspectes de la biologia ja s'han evidenciat els principis generals, per exemple, el paper del DNA i la seva activitat en el procés de l'herència, aquest no és el cas pel que fa a la morfogènesi. De fet, per mi, aquest aspecte ens el fa particularment interessant. Veure com aquests principis generals van prenent precisament forma, permeteu-me el joc de paraules, a mesura que hi anem treballant. Però aquest procés té com a mínim dos reptes. Per un costat, el repte de formular principis generals sense caure en la irrellevància de formular obvietats. Aquest és sempre el problema dels principis generals. I l'altre, que potser no en som tan conscients, és el repte de ser capaços de trobar en els casos concrets aquells principis que transcendeixen precisament els casos concrets. Deixeu-me posar un exemple. En les lleis de Mendel, tan important com les conclusions a les quals va arribar, va ser constatar que no es tractava d'una peculiaritat de certs pèsols, sinó que precisament els pèsols eren només un model que permetia trobar principis generals que transcendien la seva biologia. Aquest és el cas on estem. A partir del que aprenem dels nostres pèsols, de la Drosòfila, som capaços de trobar uns principis generals que transcendeixin la biologia de la Drosòfila? Bé, després d'aquesta presentació tan plena de cauteles, veiem què podem intentar dir d'aquests principis generals. Un primer principi general que jo posaria sobre la taula és la capacitat de les interfases com a generadores de forma. Molt sovint, les formes dels sers vius es generen en la posició de poblacions cel·lulars amb propietats diferents. Aquesta característica s'exemplifica molt bé en els passos inicials de la morfogènesi de les tràquees, que és l'exemple que us he dit que us aniré posant, en el que s'anomena la formació dels solcs traqueals. Aquesta és una fotografia d'un microscopi electrònic d'un embrió de Drosòfila i en aquest estadi veieu que d'una manera segmental hi ha uns solcs que s'han format. Aquests solcs són el resultat d'un procés d'invaginació de les cèl·lules de l'ectoderma cap a l'interior i és el que permetrà que hi hagi una comunicació entre els teixits als quals arribarà l'oxigen i la part exterior de l'embrió. Doncs bé, aquest procés d'invaginació es deu precisament a que entre les cèl·lules que es mouen cap a l'interior, que entren, i les que romanen a l'exterior, el que és la posició entre aquests grups de cèl·lules el que determina la forma ovalada que prenen aquests solcs. I al seu torn, la determinació del límit entre les cèl·lules que aniran cap a dins i formaran els solcs traqueals i les que es quedaran a fora, i per tant, la determinació precisa d'aquests solcs vindrà determinat per uns gens que s'expressen en uns grups discrets de cèl·lules a la superfície de l'embrió. És a dir, abans de que es formin aquests solcs, ja tenim unes cèl·lules on s'està expressant uns gens que s'oposen a unes altres cèl·lules que no els expressen. I és aquesta posició entre cèl·lules positives per un gen i cèl·lules negatives les que donarà lloc en aquest inici de forma. D'aquesta manera, en combinacions mutants
que alterin l'expressió d'aquests gens, ens trobarem amb formes que alteren la forma d'aquests solcs traqueals. Aquest és un exemple. Nosaltres podem, amb una combinació mutant, fer que cada aquests gens, en lloc d'expressar-se en grups discrets de cèl·lules, s'expressin en tota una franja que va des d'aquesta punta a l'altra. Doncs bé, si canviem els dominis en els quals aquests gens se posen, com a resultat canviarem les cèl·lules que s'invaginen. Normalment només s'invaginen les cèl·lules que estan en cada un d'aquests grups cap a dintre. Aquí, com que totes aquestes cèl·lules estan expressant aquests gens, la posició es dona entre les cèl·lules que no l'expressen i les cèl·lules que sí que l'expressen. Per tant, d'aquesta manera, la forma final de la nova estructura que s'està generant queda determinada per les interfases entre aquelles cèl·lules que expressen uns determinats gens i les cèl·lules que no els expressen. Aquest és un cas d'interfase gènica, però d'interfases generadores de forma n'hi ha de molt tipus. Poden ser, per exemple, interfases físiques, com és la constituïda entre les cèl·lules que estan a l'interior i les cèl·lules que estan a l'exterior. Aquest simple límit està a l'interior o està a l'exterior s'ha demostrat suficient per la generació de forma en processos d'autoorganització cel·lular. El segon principi que voldria posar sobre la taula és el que anomenem forma per restricció. Sovint considerem la generació de la forma com un procés que podríem qualificar de tipus positiu, pels quals activament es genera una forma. No obstant, l'anàlisi de la formació dels òrgans en el context de l'embrió sencer posa de manifest que les formes dels òrgans són, en una part molt important, el resultat de les restriccions imposades pels teixits o els òrgans veïns. En aquest cas, la forma de l'òrgan no és tant el resultat d'un disseny propi del seu òrgan com de les restriccions o de les limitacions imposades pels dissenys aliens. De nou, tornem a l'exemple de les tràquees. Per al desenvolupament de les tràquees, com pels de molts altres òrgans, les cèl·lules han de moure des del lloc inicial on s'han generat fins al lloc final que ocuparan en l'estructura un cop acabada. Deixeu-me exemplificar així. Aquí, en aquest embrió, hem marcat amb una proteïna fluorescent aquests grups de cèl·lules que us deia que es formen al començament. I si prenem una pel·lícula de com avança el desenvolupament d'aquest embrió... Ups, perdona. Veureu com totes les cèl·lules es van movent i van d'un seu lloc inicial a un lloc final, les cèl·lules de diferents grups es toquen, s'estiren cap a una part o s'estiren cap a una altra i en funció de cap on van o cap on no van, es genera la forma de les cèl·lules que després donarà lloc a la forma dels tubs que us he presentat abans. En el cas de les tràquees i, de nou, en molts altres òrgans, el camí que segueixen aquestes cèl·lules en la seva migració determinarà la forma final de l'òrgan. Ara, el procés aquest de migració cel·lular, com poden imaginar-se, ha estat un procés que ha estat àmpliament estudiat, entre altres raons per les conseqüències patològiques que produeixen quan s'activa fora de temps o de control, ja siguin processos inflamatoris fins a processos cancerígens. Deixin-me aquí posar la petita nota a peu de pàgina. Moltes dels processos patològics no són res més que processos normals activats fora de lloc o fora de temps. En molts casos, s'ha pogut constatar que les cèl·lules que migren, en un cas o en un altre, ho fan perquè són capaces de moure's cap a una senyal que les atrau. Ara bé, el camí de les cèl·lules troben molts obstacles en aquest procés de migració, representats precisament per la presència d'altres òrgans o teixits. En concret, en el cas de les tràquees, les seves cèl·lules toparan en la seva migració amb els músculs de cada un dels segments de l'organisme. Així, per exemple, en aquest cas, marcat en negre tenen les tràquees i entre ells veuen que hi ha aquestes cèl·lules musculars. En el moment on aquestes cèl·lules comencin a migrar, poden veure que tenen prefigurats uns certs camins que els seran més fàcils de seguir que d'altres. I efectivament, si anem a estadis més tardant, veurem que gran part de les cèl·lules precisament migren entre aquells espais
que els deixen els precursors musculars. D'aquesta manera, la forma inicial de les tràquees queda determinada per la restricció que els imposen els músculs. Més enllà d'aquesta limitació de tipus topològic, altres mecanismes també restringeixen la forma dels òrgans. Per exemple, en el cas de les tràquees, les branques que porten l'oxigen al sistema nerviós no arribaran mai a creuar el sistema nerviós central. I en aquest cas no és per un obstacle topològic, sinó perquè el sistema nerviós produeix una molècula que actua com a repel·lent per a les cèl·lules traqueals, d'una manera semblant com passa en la guia dels axons. Ja sigui, doncs, de tipus tipològic o de tipus químic, els òrgans o teixits veïns poden actuar com a restriccions que contribueixen a la definició final de la forma, tot eliminant arranjaments possibles alternatius. El tercer punt que voldria comentar és el que s'anomena la forma per modelatge. Les cèl·lules veïnes no només actuen restringint la forma d'un òrgan. Per contra, alguns teixits que envolten els òrgans en formació semblen que actuen precisament com a motllos que modelen finament la forma precisa que aquests òrgans acabaran adoptant. D'aquesta manera, altre cop en l'exemple de les tràquees, diferents branques del sistema traqueal adopten la forma final segons les interaccions que les seves cèl·lules estableixen amb els diferents tipus de mesoderma que els serveixen com a substracte. Si nosaltres tornem a l'exemple d'abans que els havia posat, d'aquesta tinció que es veu al sistema traqueal, si mirem en detall aquestes branques són les que porten l'oxigen als intestins. I en aquestes branques arriben els intestins, aquí representat en vermell, perquè quan arriben a la musculatura que envolta els intestins, s'adhereixen amb elles i segueixen el camí fixat per elles. La musculatura visceral fa de motllo per la formació de les branques del sistema traqueal. En alguns casos, fins i tot, ens ha estat possible posar de manifest algun dels mecanismes que sustenten aquestes interaccions a escala molecular. Per exemple, en aquest cas, hem pogut veure que el reconeixement mutu entre les cèl·lules que migren i el seu substracte es deu precisament perquè aquestes cèl·lules que migren expressen una integrina, la integrina que s'anomena PS1, mentre que el mesoderm visceral expressa una integrina complementària que s'anomena PS2. I és la capacitat d'aquestes integrines de mediar les interaccions amb la matriu extracel·lular entre els dos tipus de cèl·lules el que permeten el reconeixement del seu substracte i la migració a través d'ell. Per tant, la forma d'aquesta estructura és generada també com a mínim en part adbunyant-se a una forma ja preexistent determinada per un altre grup de cèl·lules. Un aspecte també molt important quan parlem de forma i de cèl·lules que es mouen i que migren és les forces que fan possible aquest procés. Tota generació de forma necessita de forces que provoca els moviments de les cèl·lules i els canvis de la seva morfologia. Com s'originen aquestes forces? Què les provoca? En algun cas, comencem a conèixer. He comentat abans que a l'inici de la formació de les tràquees hi ha un procés d'invaginació regulat per l'expressió d'uns determinats gens en grups discrets de les cèl·lules a la superfície de l'embrió. En el cas que els comentava, tenim de nou aquella imatge, tenim aquí representats aquests solcs. Si ara aquests solcs, en lloc de mirar-los des de dalt, fem un tall transversal, on això és l'exterior de l'embrió i això és l'interior, veurem que abans que es formin els solcs, l'ectoderma constitueix una franja recta de cèl·lules i en un determinat moment es comença a produir la invaginació sempre en un punt precís. Doncs bé, abans que es comenci a produir aquesta invaginació, en aquestes cèl·lules en precís s'hi acumula una quantitat d'actina. L'actina, fent complex amb la miosina, és un dels principals generadors de forces en els éssers vius. I és precisament per l'acció d'aquests gens dels quals parlava abans que s'expressen en aquestes cèl·lules que fa que aquestes cèl·lules s'expressin d'una manera especial
i més abundosa aquestes proteïnes, que són les que seran responsables de donar la força que permetrà aquesta invaginació. Per contra, en aquest cas, podem veure doncs, que la força neix de dintre de les cèl·lules. És la pròpia activitat gènica d'aquestes cèl·lules que genera les proteïnes que generaran aquesta força. En altres etapes de la formació de les tràquees, com en el cas de la migració, que també els he comentat, és diferent, és un senyal extern emès per altres cèl·lules el que fa que hi hagin cèl·lules d'aquestes tràquees que migrin cap a, en aquest cas. Cal tenir en compte que les diferents branques de les tràquees es formen perquè les cèl·lules migren des de la posició inicial, com els he ensenyat abans, cap als teixits on hauran de portar l'oxigen. I aquesta migració està dirigida perquè precisament des d'aquests teixits es secreta una molècula del tipus del factor de creixement, en aquest cas l'FGF, que actua com el lligand d'un receptor que activarà la migració de les cèl·lules traqueals que reben aquesta senyal. També en aquest cas, la transducció d'aquesta senyal, traduir el haver rebut aquesta senyal, ser recollida pel receptor i transmès a l'interior de la cèl·lula, provocarà una reorganització del citoesquelet que generarà les forces que faran que les cèl·lules migrin en la direcció cap a la font de la senyal. Precisament, en relació a les forces, voldria acabar fent menció d'una certa polèmica o disputa pel que fa a la contribució respectiva de les forces, i per tant de la física, o de la genètica, i per tant de la biologia, en la morfogènesi. És bastant un cas paradigmàtic de les típiques controvèrsies científiques que sovint es plantegen en blanc o negre, perquè, de fet, les forces que provoquen els moviments de les cèl·lules i els canvis en la seva morfologia són generades, precisament, per proteïnes que al seu torn són codificades pels gens. Precisament, doncs, una de les maneres com la genètica regula la morfogènesi és mitjançant el control dels mecanismes físics generadors de força. Un altre aspecte que m'agradaria tocar com a principi general en la formació de força és la regulació de l'adhesió cel·lular. Com hem vist al començament, moltes d'aquestes cèl·lules traqueals, quan migren, es desplacen en grup i canvien de lloc en relació a les cèl·lules que les envoltaven, però també canvien de lloc en relació amb elles mateixes. En aquesta diapositiva estan representat tres marcs de la pel·lícula que els he ensenyat anteriorment i, com poden veure, les cèl·lules migren i en migrar canvien en relació a les cèl·lules veïnes, però també canvien en relació a les que tenen a l'interior del mateix grup de cèl·lules que es mouen. Per tant, les cèl·lules traqueals comencen a desplaçar-se com a grups i això és possible perquè mantenen la seva adhesió durant el procés. Si no hi hagués una adhesió entre les cèl·lules migradien aïllades. Ara bé, a mesura que el sistema traqueal es forma, les cèl·lules d'un mateix grup es distribueixen en diferents branques i, per tant, cal que hi hagi un canvi en l'adhesió entre les seves forces, entre les seves cèl·lules, que permeti desenganxar-se d'unes i desenganxar-se d'altres. Aquest cas està molt ben estudiat en el que se'n diu el fenomen d'intercalació. Com poden veure al començament, en aquesta representació, les cèl·lules que migren, migren aparellades. Però en els estadis finals de la migració, aquestes cèl·lules que estan aparellades acabaran amb una disposició del que podríem dir-ne de fila índia. D'aquesta manera, cèl·lules que tenen adhesions entre elles han de desfer les adhesions entre elles alhora que converteixen aquestes adhesions en adhesions autocel·lulars que les permeten embolicar-se amb si mateixes. D'aquesta manera, tindrem dos tipus de tubs. Tubs en els quals no hi ha hagut intercalació i, com poden veure, són un diàmetre més gran perquè diverses cèl·lules contribueixen al seu diàmetre i tubs més prims, com aquest que està representat aquí, en el qual el diàmetre del tub estarà contribuït per una sola cèl·lula. Per tant, regulant totes les adhesions entre les cèl·lules, podem aconseguir dibuixar la forma final més gruixuda o més prima dels tubs que portaran l'oxigen en els seus teixits.
És evident des d'un punt de vista funcional que els tubs principals que distribueixen en les grans àrees té sentit que siguin molt amples, a mesura que els tubs arriben en els teixits finals, agafen una estructura cada vegada més prima, semblant a com passa amb els capilars del nostre sistema sanguini. Encara més, la mateixa integritat de les branques, dels grups de les cèl·lules, està mediat entre, dependrà de l'adhesió, però dependrà entre un equilibri entre l'adhesió i la força. Si nosaltres tenim una situació normal, aquest equilibri entre l'adhesió i la força permetrà que les cèl·lules es moguin, migrin, però alhora mantinguin la unitat. Si nosaltres en aquest balanç disminuïm la relació entre adhesió i força, la força podrà més que l'adhesió i les cèl·lules es desprendiran del col·lectiu i migraran aïllades. Per altra banda, si incrementem l'adhesió, per molta força que hi hagi, aquestes cèl·lules no podran migrar. De totes maneres, aquestes cèl·lules seguiran rebent la senyal. I què faran? No podran migrar, però la cèl·lula que hi ha al capdavant de tot s'allargarà completament. Per tant, en aquest cas també, el grau d'adhesió i el paper i l'equilibri entre l'adhesió entre les cèl·lules i la força a les quals estan sotmeses és el que acaba determinant la forma final de les branques de les tràquees. I això em porta a l'últim capítol, o l'últim principi general que volia plantejar, que era la relació entre forma i mida. Sovint pensem en la mida i la forma com a propietats independents, i de vegades ho són. Podem imaginar qualsevol forma i escalar-la tot augmentant-ne o reduint-ne la mida. La forma es mantindrà. I en alguns casos, en morfogènesi, també és així. Hi ha òrgans o estructures amb una certa forma i com més proliferen les cèl·lules que en formen part, més gran es va fent l'òrgan. Tot mantenint la forma que té. Seguint aquesta idea, també podem imaginar que una proliferació que no sigui homogènia pot portar a un òrgan que canvi la seva forma durant el procés de desenvolupament. En aquest cas, la proliferació celular seria un mecanisme generador d'una nova forma. En canvi, però en molts casos, com els que he descrit en les tràquees, la mida és una propietat estructural de l'organització de cada una de les branques. Com els he assenyalat, hi ha branques que intercalen, les cèl·lules intercalen, seran primes, branques que no intercalen, la cèl·lula serà gruixuda. D'aquesta manera, el control de la mida d'un tub no és una cosa que s'imposi un cop s'ha fet la forma de la branca, sinó que és més aviat la conseqüència de l'organització, de si ha sofert o no intercalació, i per tant de quantes cèl·lules contribueixen al diàmetre de la branca. Encara més, ens trobem en casos en què no només la forma, sinó també la mida, semblen ser independents de la proliferació, i per tant no és el número de cèl·lules el que contribueix en aquesta estructura al que li acaba donant la forma. Fixem-nos de nou en un exemple de les tràquees, en aquest cas serà d'un estadi larvari. Si nosaltres, això és un esquema d'una larva de drosòfila on estan representades les tràquees, aquestes són les dues branques principals, si les mirem des de fora no hi veurem cap diferència, són perfectament homogènes. Ara bé, si mirem la seva organització celular, veurem que és completament diferent. En aquest metàmer, i només en aquest metàmer, hi ha moltes cèl·lules que es divideixen molt activament i per tant són petites. En aquest metàmer i en tots els altres, les cèl·lules no fan mitosi, sinó que entren en endocicle i per tant es tornen poliploids. I per tant n'hi ha moltes menys que són molt més grans. Aquí tenim una magnificació que podria ser d'aquest nivell, amb uns altres marcadors. En aquest segment hi ha moltes més cèl·lules que són molt més petites, en aquest altre segment n'hi ha moltes menys que són molt més grans. I la forma i l'estructura de la tràquea és absolutament igual en un segment o en l'altre. Per tant, en aquest cas, hi ha un mecanisme de control de la mida i de la forma de la branca
que és independent del nombre de cèl·lules que contribueixen a cadascun dels seus metàmers. Per tant, els he presentat diversos exemples de que la relació entre la mida i la forma en el desenvolupament dels éssers vius, en la morfogènesi, abarca totes les possibilitats, des de la més intrincada, de les que estan més lligades, fins a les que són més independents. Aquests són bàsicament els principis que volia plantejar. Deixin-me d'acabar amb algunes consideracions finals sobre la morfogènesi i la plasticitat cel·lular. La morfogènesi aprofita la gran variabilitat dels tipus cel·lulars. Per entendre, per a conèixer els éssers vius, ens cal definir arquetips i categories. També pel que fa referència a la gran complexitat i varietat de les cèl·lules. És clar, doncs, que els arquetips, les categories, ens són útils, molt útils, fins i tot imprescindibles, diria jo, sempre que no n'esdevinguem presoners. Un cop la generalització, que és una simplificació, ens ha dut fins a les categories i els arquetips, hem de recordar que les categories i els arquetips corresponen al domini de la conceptualització i no al domini de la vida. De fet, molt poques vegades les cèl·lules s'adequen a les definicions dels seus arquetips. Més encara, la gran majoria de les cèl·lules corresponen al que anomenem estadis intermedis. Però aquests estadis intermedis no són excepcions o imperfeccions que ens cal que forcem per encaixar en les nostres categories preexistents. Aquesta diversitat de peces, precisament, és un dels elements que contribueix a la varietat d'estructures i de les seves formes. Però, a més, la morfogènesi també aprofita la gran plasticitat de les cèl·lules. Hem assenyalat més amunt que en el procés de la morfogènesi de les tràquees, cèl·lules que originalment són estàtiques adquireixen la capacitat de migrar i que aquesta capacitat de migrar i les diferents maneres de fer-ho acaben sent responsables, en bona part, de la forma final de les tràquees. Doncs bé, aquest canvi en les característiques de les cèl·lules, en aquest cas des d'una situació estàtica a una situació mòbil, també és una propietat fonamental per a poder generar la varietat de les formes. En la morfogènesi no es tracta de construir una estructura amb unes peces prefixades, sinó precisament d'aprofitar la plasticitat de les peces que en formen part per a canviar-les i generar així l'estructura i la seva forma. Aquest és un element que em sembla que cal tenir molt present, sobretot en el moment on es parla de bioenginyeria. Però aquest element és un element que no és només fonamental per explicar la morfogènesi, sinó també per explicar l'evolució de la forma. Les innovacions morfogenètiques en l'evolució no acostumen a generar-se de nou, sinó a partir de formes prèviament ja existents i que poden ser reformades en el sentit del reshape anglès, en la línia de la famosa comparació que feia François Jacob entre evolució i bricolatge. Dèiem començar, i enllaço aquí amb aquest darrer punt dels arquetips i de les categories, que ens trobem en que l'estudi de la morfogènesi, en què podem començar a entreveu d'uns principis generals que ens permetran entendre i conèixer aquest antic i vell enigma de la biologia. En un moment en què ja és una realitat el nou camp de la bioenginyeria de teixits i de la generació d'organoids artificials, aprofitant la capacitat d'autoorganització cel·lular, aquestes qüestions adquireixen un renovat interès. I aquest aspecte, per a la generació de les formes biològiques de manera artificial, serà més convenient reproduir els processos que tenen lloc de forma natural o més aviat ens caldrà redissenyar processos nous tenint en compte els principis que puguem anar posant de relleu? Com sempre, a mesura que anem entenent vells i antics enigmes, ens trobem amb nous interrogants. Però ja sabem que precisament es tracta d'això. Moltes gràcies. Abans de les preguntes, sisplau, deixeu-me acabar amb un agraïment a tots aquells que m'han acompanyat i m'acompanyen en aquesta laboratori del laboratori i fora del laboratori. L'edició de la conferència la tenim aquí per després, si vostès volen un exemple. Moltíssimes gràcies, Jordi, i tenim algunes preguntes.
per dir, això està obert a l'aire. Després entren bacteris, interacció amb microbiotes? Durant l'embriogènesi això està tancat. I de fet, en el moment on es creen totes aquestes tràquies, estan plenes de líquid, en el procés de la formació. Llavors, hi ha un procés de maduració també molt semblant a altres sistemes vasculars en els quals això queda absorbit. I és en aquest moment en què s'obre. I efectivament és un punt d'entrada de molts bacteris, de moltes infeccions i, per tant, on són molt presents mecanismes de defensa. Jordi, jo he trobat a faltar-hi una visió més molecular, més genètica, més d'expressió gènica. I la meva pregunta ara és, primer, és necessària? I segon, fins a quin punt els switchos d'un conjunt de gens ens acaben explicant del tot aquests processos migratoris i aquesta formació de arribar a aquesta forma? No? Moltes vegades penso que és molt difícil intentar entendre, o sigui, podem entendre els principis bàsics d'això, però a vegades tinc la sensació que no n'hi haurà prou, en el sentit de dir, puc saber que si s'expressa aquest gen hi haurà aquest tipus de migració, però fins a quin punt una forma final ve determinada per això, no sé si estem capacitats per assumir-ho ara. Jo no tinc una resposta definitiva, no que en els grisos, però t'explicaré dues anècdotes. Una, l'altre dia, amb la Montse, en una trobada a Begú, estàvem discutint de la seva estada en l'auditori amb l'Antonio García de Guido, i en un moment de discutir sobre com es feien i quin paper tenien uns gens, l'Antonio va dir, bueno, total, que això sigui una quinassa o una fosfatassa és igual, o li posaran fosfat o li traurà. I tothom va fer una cara, i el Tano i jo, que som genètics, ens vam mirar i diu, home, té part de raó. O sigui, el que nosaltres intentem entendre és quina és la lògica de fer el sistema. Per fer aquest sistema, que el switch en concret sigui posar o treure un fosfat, és molt important pel mecanisme. Però a nivell de switch, el que necessites és el switch. I no necessites necessàriament, per entendre la lògica del sistema, una altra cosa que després vagis al mecanisme del sistema. En aquest sentit, els bioquímics són més mecanístics, els genètics són més lògics. Aquesta és la primera cosa. Segona cosa, hi havia una discussió molt gran també sobre dir, bueno, és que clar, hi ha gent que es pensa que si jo et dono una seqüència d'ADN, tu em sabràs dir com és el gat que sortirà. I clar, hi havia gent que s'enreia. Però clar, el codi genètic té sentit en un determinat ambient fisicoquímic. Si l'ambient en què es mou el codi genètic no fos el fisicoquímic de la cèl·lula, potser un triplet d'una dia a un altre aminoàcid. Llavors, la genètica, en aquest sentit, totes aquestes informacions no estan en l'aire, estan en un context que alhora, en part, quan estàs dintre l'organisme, està definit per la pròpia genètica. Llavors, jo penso que sí, jo penso que d'alguna manera, si nosaltres sapiguéssim posar tot l'ambient fisicoquímic en la qual aquesta seqüència de DNA s'expressa, arribaríem a saber com és el gat. Llavors, aquí necessitem les dues coses. Necessitem saber la seqüència del DNA, però després necessitem saber tots els mecanismes que faran que aquest DNA s'expressi d'una manera o altra. Però no, des del meu punt de vista, no com a processos independents, sinó com a processos autoexplicatius. Però potser això és una visió d'un genètic. Potser... Però a partir del DNA pots predir la cara d'una persona amb un altíssim percentatge d'eficiència fins als 30 anys. A partir dels 30 anys ja la cosa canvia. Però vull dir, es pot començar a predir, com a mínim hi ha gent que ho ha dit. Pots fer correlació. Bueno, sí, però a partir del DNA crec que... Sisplau, no, ja ho sé. Alguna pregunta més? Però de vegades, no, però de vegades aquestes reunions van bé perquè ens veiem gent que veiem coses diferents. Jo no volia preguntar una cosa sobre el meu coneixement, que és de farmacologia, però que no em coneixen, soc de la branca mèdica, sinó d'una cosa que he vist en la natura i en documentals. Quan parlaves dels moviments de les cèl·lules, com s'apropen i després com es toquen, jo me'n recordava d'una vegada, a la tardor, a La Rioja, que vaig veure com en dues hores es va reunir desenes de milers d'ocells
van fer un xivarri espantós i després van començar a volar per emigrar, no?, cap al sud. I em va impressionar la manera com es forma l'estol i aquestes formes tan extraordinàries que agafen. I fins i tot jo em preguntava, això són uns milers d'éssers vius o és un ésser viu que està dividit en diverses unitats i va amunt i avall, etcètera, etcètera. Pensant en això i la manera, els mecanismes que jo, em costa molt d'entendre, perquè em poden dir, tenen radars, tenen feromones, tenen el que vulguis, però això és la matèria, diguem-ne, fenomenològica que ho explica, però el perquè del mecanisme íntim perquè passi tot això, hi ha alguna similitud amb el que ens has explicat? Hi heu pensat des del punt de vista dels que us dediqueu a mirar-ho a la cèl·lula? Abans parlaves de la part més de l'ADN, no? De més avall. Jo ara pregunto per més amunt. És a dir, hi ha alguna similitud en la manera de pensar-hi? Perquè potser per aquestes similituds enriquim el pensament. No ho sé, eh? Igual és una animal. No. És molt complicat. A veure, jo la primera cosa que diria és que una cosa que ens ha ajudat però que ens ha fet molt mal també és el senil de les màquines. O sigui, nosaltres pensem que els éssers vius són màquines. Llavors estem temptats a pensar es mouen per o fan això per... I la veritat, més que màquines, torno al Jacob, és bricolatge, és aprofitar peces, és fer coses d'aquestes. Llavors ens trobem en quantitats de mecanismes que són imperfectes, que són redundants, que són robustos. Llavors, en aquest sentit, una de les coses precisament en les que nosaltres estem treballant molt és com coordines l'activitat de diferents cèl·lules. I, bàsicament, diria, hi ha dos mecanismes bàsics, jo diria, i altres cops torno a aquestes generalitzacions que llavors són molt òbvies, que és aquells mecanismes interns de les cèl·lules que fan que el resultat final, malgrat a nosaltres ens sembli que està coordinat, no és més que la suma de decisions que es prenen a nivell individual. I això va acoplat amb altres decisions que clarament són col·lectives o sistèmiques, que diuen els metges, pels quals diferents cèl·lules que reben una mateixa hormona tenen tendència a reaccionar d'una manera coordinada en funció de l'hormona que reben. Llavors, no, si jo la passo ja a l'estadi superindividual, podria començar a especular, però no en tinc ni idea. Però jo bàsicament tinc la sensació que a mesura que anem coneixent més del comportament de cada un d'aquests ocells, acabem coneixent més del seu comportament col·lectiu. I en part, a nivell, això no vol dir que hi puguin haver, altre cop, senyals sistèmiques que pot ser un determinant corrent d'aire, que fa que una certa corrent d'aire faci cada tot s'orienti d'una certa manera. Però jo crec que és aquesta barreja entre, en el cas de l'organisme està molt clar, entre una senyal sistèmica que coordina diferents processos i decisions, entre cometes, que també és una paraula que no m'agrada perquè és molt antropomòrfica, les cèl·lules no decideixen, les cèl·lules happen to, que diguem en anglès. Llavors, si les cèl·lules fan això, però d'una manera individual, ens dona la impressió de que estan coordinades per fer alguna cosa. Que no vol dir que en un cert aspecte no ho siguin, però algunes conductes són purament individuals. No sé si et contesto una mica, però és que m'ho posaves difícil. Molt general, quin grau de determinisme cadascú està disposat a acceptar. A mi m'ha agradat molt la coreografia en aquelles animacions de les cèl·lules quan migren, sembla, és fantàstic. El sistema de gens i de mecanismes d'acció de la formació de les tràquees té alguna similitud amb la formació dels vasos del sistema circulatori sanguini? Sí, per exemple, pot extrapolar molta cosa. Molta cosa, per exemple, tots aquests mecanismes de formació de capilars, tot això. Però llavors, per exemple, aquí tornem a estar en un cas aquest semblant, lligo amb el que deia i et contestaré així. Normalment aquestes cèl·lules que migren totes presenten un receptor per rebre una senyal. Però aquesta senyal és limitada i, per tant, aquesta senyal arriba i queda secrestada per la cèl·lula que està al capdavant. La cèl·lula que està al capdavant és la que realment migra i fa que les altres arrossega les altres. Què passa si aquesta cèl·lula del davant la talles i la separa? Aquesta cèl·lula primer marxa, però la següent que queda a la filera té el mateix receptor que tenia la primera. Aquesta que mai hauria migrat per si sola, sinó que més aviat seguia, ha d'agafar el paper de lideratge. O sigui, el sistema està construït d'una manera que en aquest sentit és, entre cometes, molt intel·ligent, perquè si ho apostes tot tu només a la cèl·lula de davant de tot,
i poses moltes possibilitats de que el mecanisme falli. En canvi, si fas que totes elles puguin respondre, però ho dibuixa de manera que només en respondrà una, t'assegures que cap d'elles sigui imprescindible. No sé si això entra en el determinisme o no, però en tot cas, en el cas del sistema vascular, hi ha molts moviments semblants i hi ha molts d'aquests mateixos receptors i lligands que estan involucrats en el procés. Una altra pregunta? Si no és així, moltíssimes gràcies. Només dir-los que ens sap greu que avui hàgim agafat aquesta sala avui, que hi ha hagut gent que ha tingut que pagar-se dret. A l'última reunió que vam fer aquí érem 10. El que sí que els aconsello, mirarem de fer la sala a partir d'ara amb sales més grans d'aquí de l'Institut. Mirin, sisplau, el calendari de les nostres conferències. En fem una cada any, cada mes. Són totes molt interessants i, per tant, els agrairem la seva presència. Moltes gràcies.